Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tempesta. Avui tinc l'honor de parlar amb José Beteta, cantant del grup La Fúmiga. Per a mi és tot un honor, perquè a part d'entrevistador soc fan. I vos seguís des de pràcticament quan vau començar i he vist l'evolució que heu fet i ostres, és molt guai, tio. Molt guai veure que grups cantant en valencià aconseguissin el que aconseguiu vosaltres. Que guai, doncs, Jolín, el primer és moltes gràcies per fer-te ressò i per lo que dius de que ens seguissis des del principi. I, bueno, pues, sempre mola que n'hi hagi mitjans que se facin ressò de lo que fem així els grups del País Valencià. Tinc entès que els components de La Fúmiga formeu part d'una xaranga. Com és la idea de passar aquesta música de la xaranga del carrer, és a dir, música de carrer, als escenaris? Bueno, jo crec que és un procés, va ser un procés molt natural, gens pensat. Nosaltres començarem tocant en la banda de música del nostre poble, ens hem criat junts. Va haver un moment en el que decidirem crear una xaranga per a fer el que feien altres xarangues, fer un espectacle més d'escenari i més d'arreglos més ben cuidats. I començarem a fer arranjaments de la música que ens agradava a nosaltres, que era la música més alternativa, més rock, més en valencià. I amb això farem un espectacle que diguem que va entrar dins del circuit de música en valencià. I a partir d'ahir, una fugida endavant, sempre m'agrada dir que és una fugida endavant, perquè és dir, si ara tenim això, per què no anem un passet més enllà i un passet més enllà? I al final, de manera molt natural i molt progressiva, perquè nosaltres començarem, ara fa 10 anys, començarem com a xaranga, en 2015 començarem a fer el bolo que te dic de música més alternativa i a partir d'ahir, cada vegada més temes propis fins a tindre 2 discos i un EP. Quan vau començar a tocar, a passar als escenaris, eren cançons més o menys que ja havíeu tocat en la xaranga, però, clar, adaptades també un poc al nou format. Com va ser? Va costar molt adaptar-les a les veus, ficar-li una veu, adaptar-les un poc al nou format? Clar, al principi el que fèrem era simplement tot instrumental, I el canvi va ser que aquests instrumentals cantaven per damunt. Què passa? Que aquests instrumentals moltes voltes estaven pensades en tonalitats, en altures, que li vingueren bé als vents, I entonces, claro, les veus moltes voltes no quadraven massa bé, ens pillaven malament, i ja començarem a fer els arranjaments pensant en que si ho tocaves soles instrumental no s'entenia, és a dir, faltava una veu ahí i aleshores ja és quan ho fèiem en la tonalitat original i tal i qual. I com que Artur i jo érem majoritàriament els que fèiem un poquet els arranjaments o els que tenim un poc més d'iniciativa, decidirem, no va ser molt natural. Jo faig l'arranjament, el cante jo mateixa. M'entens? I al final es va com a que formar aquest duo, aquest binomi d'Artur i jo com a veus, però molt allunyats de la realitat del que és un cantant de veres, perquè Artur és percussionista, jo soc clarinetista i d'una manera molt natural ens tirarem al bou, com se sol dir, i començarem a cantar, la veritat, però la veritat és que sense massa pretensions. Era més qüestió de ficar-li cara que de... Totalment. Mira, si ara quan vegem vídeos de fa temps diguem, ostres, com ens atrevien? Ens atrevien perquè no teníem tampoc massa pretensions, el que te dic, i era com que, jo canto això, m'ho passe bé i punt i final. Però sí, sense tindre massa consciència del que estàvem fent. Si havereu pensat, si havereu intuït arribar on heu arribat, possiblement no haureu sigut tan valents, no? Haguem buscat un cantant de veres. Fixa't que el primer tema que fèrem, i ja estava composat, que era Carrasquetón, que era un tema que es nova en xaranga i estava pegant molt fort pels carrers. El que fèrem va ser, quan decidirem fer temes propis, va ser adaptar aquesta cançó que ja sonava en el carrer, que està composat per nosaltres, adaptar-la a un format, diguem, de cançó normal, I li ficarem una base electrònica i tal i qual.
i direm, bueno, doncs això ha de cantar algú. I no pensem ni en cantar a nosaltres. I per això pensàvem en la nostra companya Mireia de Pupiles, que és del nostre poble, que és companya nostra de la banda també, i diguem, bueno, doncs que cante ella perquè nosaltres no som cantants, no? I a partir d'ahí, diguem que ja començarem a fer-ho nosaltres i ja li tirarem un poc de morro. Però jo a voltes conto una anècdota, no la conto massa per ahir, però la conto molt en privat i és molt graciosa perquè quan anem a estudi la primera volta, a banda de gravar Carrasquetón, gravarem una versió d'Escalariac, del Solo Vivir. I com que havia fet jo l'arreglo, doncs dic, doncs la canto jo, no? I vaig tirar a cantar-la i a gravar-la i la primera toma que fèrem, Marta Sousa, que apenas es coneixia, apreta el botonet i fa, perdona, ¿ni ha alguna alternativa vocal? Això de ser així, de cantar a aquesta persona, realment el que ell volia dir que si podien cantar més agut, més greu o el que fora, no? Però aquesta va ser la meva primera experiència en un micro, imagina't. Mare meva. Creieu que part de l'èxit de la Fúmiga ha sigut això, no? Traslladar el bon roll i la festa d'una xaranga als escenaris? Totalment. Jo crec que la gent se sent molt identificada perquè nosaltres som una formació que a banda de... Bueno, òbviament, per estar composada per vents, diguem que ja connecta molt amb tota la tradició bandística valenciana i molts músics, al principi els nostres fans sobretot eren músics, no? Que veien una cosa molt xula que es feien en l'escenari amb instruments de vent i dir, ostres, això a mi m'agrada, no? Després, conforme fem temes propis, jo crec que aquesta essència del carrer, aquesta essència de la banda, tot aquest bagatge que està dins del corer, no? I de les pròpies vivències, diguem que fa que connecte molt amb una terra, amb uns fans d'una terra, no? D'un país que diguem que viu molt al voltant del fenomen bandístic i que en cada festa està amenitzada per una xaranga o per una banda de música. Entonces, aleshores, jo crec que això fa que la gent, diguem que se crea una connexió molt guai. També les nostres melodies, pense que per tota aquesta tradició que veiem, diguem que recorden molt a aquesta música de xaranga, a aquesta música de carrer, no? Totes les nostres cançons podrien arreglar-se perfectament per a tocar-se pel carrer i això fa que la gent, diguem que en una terra on se viu molt la música, fa que la gent connecte molt amb això. Quin va ser el primer concert oficial de la Fúmiga? Te puc dir el primer concert... El primer concert que fèrem, la Fúmiga naix com una xaranga que en un moment donat pensa que en el cine, en el nostre poble, es pot crear un espectacle o un festival, diguem, en el que la Fúmiga era l'organitzadora, no? I aleshores, en 2012, llogarem una sala, convoyarem a tots els amics per a que farem d'estaf i per a que farem que estiguem en les barres, que estiguem organitzant-ho, i crearem el Fumifest. I el Fumifest era una festa autogestionada en una sala de banquets d'Alzira, que tenia un escenari, i en el que la primera volta ajuntaren 300-400 persones on nosaltres érem la banda amenitzadora, no? I tocàvem arranjaments de lo que se sol tocar en xaranga, no? Després ja t'he dit que tota aquesta fugida endavant ens porta a fer un repertori ja més alternatiu, clavar temes més alternatius, i això ens permet que en 2015 el nou Ajuntament d'Alzira, la nova corporació municipal, planteja fer un concert per al 9 d'octubre en el que anàvem La Gossa Sorda, Charango, i volien grups locals. Entonces cridaren a un altre grup local de reggae que es diu Off Beaters i a nosaltres. Però totalment experiment. I el 9 d'octubre del 2015 va ser el nostre primer concert, diguem, dins del sector, dins del circuit, i en el qual la nostra empresa de management, Pro21, és quan es fixa en nosaltres i diu, ostres, així n'hi ha alguna cosa, però aquest concert estic parlant que anàvem en bombo i plats, anàvem en micros de peu, jo anava en el clarinet, per suposat, vull dir, era una cosa un poquet trambòlica, però jo crec que ahir Joan Gre va veure alguna cosa, aquesta connexió amb les festes populars, que va dir, així es pot traure alguna cosa. I, bueno, fins avui. És que la Fúmiga ha sigut una banda
podríem dir que ha vingut de la improvisació, no? Totalment. Això funciona, continua per així. Això anem a provar, funciona, i quan us doneu compte esteu omplint la plaça Bous Pues semblarà mentida, però és totalment així. Nosaltres és que no teníem cap tipus de pretensió. Nosaltres en el 2016, després del concert este del 2015, ens passem un any en què compaginem un poquet el que fèiem abans en la nova proposta, anem a algun poble dins del circuit, continuem fent el Fumifest però en hivern, que li diem Fumivern, i el 2016 ens plantegem què fer. Diguem, què volem fer així? Perquè estem jugant a dos bandes. Apostem per una cosa o apostem per l'altra. I ahir l'aposta va ser que volíem, òbviament, el nou format, que jo no les tenia totes, en què tots els membres del grup volgueren, però tots estigueren d'acord, i tots volien, l'objectiu que es marcàvem era ser un grup del circuit, ni més ni menys. I per això diguem, per a ser un grup del circuit haurem de fer temes propis, haurem d'anar a l'estudi, i és com que sempre un passet endavant, un passet endavant, un passet endavant. Quan ja teníem, diguem, que ja era un grup i tal, diguem, n'hi ha que anar un passet endavant en quant a llums, en quant a so, en quant a escenografia, en quant a milers de coses que ens acosten cada vegada a un escalonet més superior. I parlant de passeig, un dels passeigs és anar introduint ja temes propis, no? Jo no sabia que Carrasquetón ja el teníeu composat abans i, clar, la meva pregunta era en quin moment digueu, està bé fer versions, perquè jo els primers concerts que veia eren tot versions, pràcticament. I, clar, en quin moment digueu, ara ja anem a començar a fer temes propis, perquè, clar, això ja és, és a dir, tingueu que tenir alguna banda que tingui capacitat per a fer temes de qualitat. Entonces, clar, com va ser un poc això? Perquè també va ser de forma progressiva. Tornem a la improvisació pura i dura. Ja t'he dit, nosaltres, quan decidim apostar per aquest format de banda, el primer que fem és agafar Carrasquetón, que era un tema que havíem composat per a xaranga i que estava sonant molt per arreu del País Valencià i ja també per tot l'Estat, i transformar-lo. Una vegada tenim aquest tema fet, passa un any, perquè això va ser 2017, i en 2018, diguem, hem de fer algun tema i ja des de zero, no? I no teníem ni idea com es fa això. Entonces, el nostre productor, Marc de Sousa, farem un equip de composició entre ell, Artur i jo, i diguem que amb ell hem fet un màster de com es composa una cançó, no? Partint des de zero, agafant referències, agafant estils que ens agraden, i a poquet introduir melodies i introduir lletres. I la primera cançó nostra des de zero que fèiem va ser Mediterrània. I quan la composàrem, de fet, teníem la base musical feta per a que vegis com ixen les coses, no? Que nosaltres ja partim del fet instrumental. Teníem tota la base instrumental feta, això era un divendres, i eixim d'Ondara de l'estudi a les 8 de l'espre i ens diu Marc, demà a les 9 del matí gravem les veus. Veig a saber què feu. Anem a casa i ahir entre risses i entre improvisacions tragarem la lletra de Mediterrània. I demà la gravarem i ja està. Jo sí que és cert que quan tragarem la lletra, algo dins de mi va dir, ui, aquí hi ha algo. Així hi ha alguna cosa que jo no sabria explicar, però sí n'hi ha alguna cosa, perquè la musiqueta estava bé, vull dir, entroncava molt en el nostre estil, no? Però aquesta lletra, dic, això pot tindre alguna cosa. I, va tindre molt bona acollida i a partir d'ahir diguem, igual ens ha tocat un poc la loteria i la primera cançó la vam encertar, però ja no sabem fer res més. I a partir d'ahir farem primera conjugació, també va agradar, farem cançó que mai s'acaba, també va agradar, i ja comencem a creure'ns un poquet que sabíem fer música. Però fins aleshores era tot, ensayo-error. Heu tingut una carrera bastant meteòrica, no? Perquè en pocs anys heu passat a ser dels grups més populars del País Valencià. Com es gestiona això a nivell de grup
i també a nivell personal, no? Perquè igual de que no te conega ningú a que la gent vulgui fer-se fotos amb tu, no? Té que ser com un poc al principi, no? Igual ara ja s'ho acostumat més. Al final, com tot en esta vida, hasta els rics s'acostumen a ser rics. No és el nostre cas ni molt menys, però diguem que a tot t'acostumes, però sí que al principi era com molt estrany, no? Que la gent anara coneixent, que la gent volguera fer-se fotos, que aparegués en la ràdio. Si jo recordo la primera volta que vaig escoltar la meva música en Apunt, era com, ostres, que guai, no? Però al final relativitzes, no? Perquè òbviament, per a molta gent és important que facis música i es dones molts moments d'alegria, i és cert, i t'ho reconeixen, i això ompli molt. Però, per altra banda, els peus en terra, perquè després d'un concert en què vas a la plaça de Bous i omplis i n'hi ha 7.000 persones allí, te toca el dilluns, te toca anar a treballar a la teua fàbrica, a la teua autoescola, que tenim un mestre d'autoescola, al teu conservatori, on siga, i això te fica molt els peus en terra, no te deixa... Nosaltres no som gens de privar-nos, ni molt menys, però encara que fórem, tampoc te deixa la situació, no? Perquè nosaltres, per sort o per desgràcia, jo crec que més per sort, tenim les nostres feines que ens connecten molt en la realitat i ens fan saber on estem i el que som. Això m'ha recordat una anècdota que vaig sentir de Baristo, el cantant de la Polla Records, que deia que quan ells anaven per ahí, clar, tot el món, i després tornàvem al poble i érem els de sempre, i diuen, però vosaltres què? I això ens ha mantingut els peus en terra i gràcies a això hem pogut no tornar molt bojos. Totalment, i estic totalment d'acord en això. Nosaltres, quan tornem al Cira, eixim als mateixos llocs, anem als mateixos bars, sopem en els mateixos llocs, eixim de festa en els mateixos puestos, vull dir, jo torno a la falla, cadascú torna a la seva xaranga a tocar en les seues mogudes, a la banda de música, és molt natural. I això és el que te fa connectar, o sigui, tindre els peus en terra, perquè, clar, qualsevol persona, després d'omplir la plaça de Bous, ostres, és una cosa que dius, jolín, te podria capgirar, no?, per dins i dir, així que ha passat, que sóc el puto amo, però no eres el puto amo, és una persona que simplement fa unes coses que agraden a molta gent, però sin más, i el teu dia a dia és una persona totalment normal. Què opines del circuit que des de fa uns anys s'ha creat de música en València? Uau, això dona per a tesis doctoral. Resumit. Bueno, el circuit... N'hi ha molts aspectes que tractar ahir. Per una banda, jo penso que ara mateix estem en una època dolça perquè hem passat d'un circuit de resistència a un circuit que arriba a més gent, a més públic, és més popular, no? I que arriba a espais on abans no estaven. Ara mateix totes les orquestres toquen temes de la música en valencià, els grups valencians, com per exemple So, omplin arreu de l'Estat, sonem a Catalunya, però que així no, però que a Catalunya sonem els valencians, sonem a les radiofórmules. Diguem que hem agafat aquesta tradició de la música més alternativa que feren els nostres predecessors, no? Sobrimpà, sobretot, que foren els que mai millor dit obriren tot este camí per a tots nosaltres. Hem agafat aquesta tradició i diguem que aquesta nova onada, amb l'auge de la música electrònica també, diguem que hem anat cap ahí, no? I cap a un model on millor connecta amb més gent, no? Diguem que hem passat de la resistència a un altre circuit més popular. Així tot, ens queden moltes coses per aconseguir, sobretot, per a mi, jo crec que el més important per a la supervivència de la música és que n'hi hagi més grups que isguen i sobretot de tots els estils, no? Perquè sempre s'ha qualificat la música en valencià com un estil, però és totalment fals. La música en valencià és música feta en valencià i a partir d'ahí n'hi ha moltíssims estils, no? Ara mateix l'últim llançament ha sigut el d'Oceans fent reggaeton pur i dur en valencià. Ole ells! Jo segurament no seré un fan del reggaeton, però
com a persona que m'estime la llengua, com a persona que m'estime aquest circuit, estic desitjant que n'hi hagi propostes fresques, divertides, que connecten amb la gent, que siguin en valencià, perquè això és un símptoma de la salut de la llengua, no? I pense que les administracions públiques haurien d'apostar molt per això, no? A Catalunya, per exemple, està la llei del percentatge de música en català a les ràdios. Pense que és possible que hauríem d'anar a un model similar, perquè allí al principi, òbviament, sonava com a un poquet com a algo imposat, però és que això té públic i ens adonem que moltes vegades els artistes que ixen, els 40 principals, fan un concert a València i tenen la repercussió que tenen i el Fazo o el fem nosaltres, si se'm permet, i omplim places de bous o omplim concerts o s'esgoten les entrades de seguida. I altres artistes que tenen molt de nom a nivell estatal, pues, els costa més, no? Però ixen a totes les ràdios. Diguem que per a mi haurien d'apostar molt per tal que la música en valencià tinguera aquest prestigi, no? Aquest prestigi que li dona, malauradament, en llocs que són de prestigi, encara que no m'agrada dir-ho així. Creus que el fet de que existisca com a tal un circuit de música en valencià pot ser també un poc contraproduent a l'hora de normalitzar aquesta música, no? Perquè en quan t'englobes en un circuit ja és com que te margines un poc, no? Per exemple, un exemple, jo soc d'ací d'Eixàtiva, com si estiguera jo Jo soc d'Eixàtiva. Aleshores, en Fira, per exemple, l'any passat que vau tocar vosaltres, és com que sempre hi ha un dia de música en valencià, inclús s'anuncia com el dia de la música en valencià, i això és un poc excloent. Aleshores, si volem normalitzar aquesta música, conforme has dit tu, en tants estils que hi ha ara, el que han de fer és que toquen dos grups, com si el grup que toca tot... No hi ha un circuit, per exemple, de música en anglès, seria una bogeria. Aleshores, jo crec que el del circuit en valencià sí que ha anat bé per a ficar la semilleta, no? Eso es. Però ara ja crec que ens hauríem d'oblidar un poc d'això i normalitzar un poc la música en valencià i si toca la fúmiga, pot tocar la fúmiga i los planetes, jo què sé, per dir-te alguna cosa. Per dir-te alguna cosa. Correcte, sí, pensa totalment així. I al final també això és qüestió dels programadors, perquè al final el programador és el que ha de decidir com encaixar totes les peces, no? I al final la manera més fàcil d'encaixar-la és, en el nostre cas, pel tema idiomàtic, no? Però com tu ben dius, a un festival de reggaeton hauríem d'anar als Oceans, per exemple, o als Tiets, a Catalunya, a fer aquest tipus de música, però en valencià. Concerts en els que podrem estar nosaltres, per exemple, la Pegatina que canta majoritàriament en castellà, o no sé, o la Moda, per exemple, que per cert, des d'ací ens encantaria coincidir algun dia en la Moda. Que són grups que més enllà dels estils comparteixen un algo, no? Un algo que te diu, així hi ha un bon rotllo en comú, no? Hauria de ser així, i per lo que te dic de les ràdios, però, clar, òbviament, si ens tanquem al circuit de música en valencià, doncs sempre anem a estar fent concerts en el que el primer concert siga de pop-rock, el segon siga de cançó d'autor i el tercer siga de hip-hop, per dir-te alguna cosa. I això, moltes voltes, el que tu dius, obri portes a que es coneguen certs grups, però és com un sostre de cristal, no? Que aquest sostre de cristal, jo és que sempre fico això com a exemple, però aquest sostre de cristal està rebentant-lo però per tots els puestos, i està anant a festis, està anant per tota Espanya, ha anat a l'estranger, vull dir, al final ahir n'hi ha... El circuit te dona la possibilitat de, com tu dius, de plantar la llavoreta i créixer, però moltes vegades ahir n'hi ha un sostre que són els mateixos programadors els que han d'obrir un poc la ment i dir, escolta, se pot programar música en valencià no sé, en Madrid, junt a un altre grup madrileny. Per què no? Vull dir, és que agrada, vull dir, és que te va agradar. Arran un poc d'això que has dit, de Zo, vosaltres també heu tocat en Madrid, quan vau fer la presentació de fotosíntesi, va ser? Com va ser l'acollida del públic? Molt guai, perquè nosaltres, quan més lluny estem de casa, més flipem que hi hagi gent que t'escolta. Ara mateixa, si mirem les dades de Spotify,
que nosaltres estem ahí molt intentant veure què passa, no?, i analitzant-ho. Madrid és la segona ciutat on més ens escolten després de Barcelona. Òbviament per volum d'habitants, no? Però no deixa de sorprendre que n'hi ha gent, mensualment, n'hi ha gent vora 20.000 persones a Madrid que escolten la Fúmiga. Això, clar, això mola molt, perquè n'hi ha molta gent que contra el discurs de l'odi, contra el discurs de l'espanyolisme ranci, obre un poc la ment i diu la música és música. I sobretot la música feta per gent que està gastant la seva llengua perquè és la seva natural, però sobretot també per una qüestió de supervivència i de pervivència de la nostra cultura i de la nostra llengua. Això és molt bonico que passe i ja t'he dit, nosaltres quan anàrem ens sentirem com a casa, també hi ha molta part de diàspora valenciana allí, per suposat, i és un lloc al que ens agradaria tornar i fer un concertet per almenys una vegada a l'any perquè sempre està molt guai. Però també tenim la vista posada en moltes parts de l'Estat. Ens agradaria anar a l'Euskal Herria, ens agradaria anar a Galícia, a Andalusia. Ens agradaria no tancar fronteres perquè penso que la música és una manera molt guai d'unir pobles i de trencar barreres. Abans hem comentat que som un dels grups més populars del país i també el grup amb més bolos, perquè jo no sé, vaig esteu en tots els puestos. Com es compagina això amb les obligacions laborals, familiars? Malament. Una bogeria. Nosaltres, bueno, la gran majoria tenim la sort de tindre unes feines que es poden compaginar amb això. Molts són professors de conservatori o mestres de música, altres tenen la seva pròpia empresa o són autònoms, que diguem que d'alguna manera es poden compaginar. La gent que més mal ho té és la gent que treballa a turnos en fàbriques, que en tenim uns quants. Nosaltres som de la working class, de tota la vida. I aquesta gent ho porta malament. A vegades no poden acudir a algun bolo, a vegades ens hem de no sé, fer triquinyueles a l'hora de quadrar horaris. Però n'hi ha una cosa molt positiva i és que arrel de ser els mateixos de sempre, els mateixos de tota la vida, que començarem en la banda de música, en l'escola de música en 8 anys, això ens dona entre nosaltres un bon rotllo, un conèixer-nos, un saber les debilitats de cadascú, un saber fins on pot aguantar cadascú, un saber cuidar-nos entre nosaltres, en definitiva. Que això també, el disc de l'àlbum Fotosíntesi també parla un poc d'això, no? I és un poc d'aquest creixement personal que hem anat realitzant al llarg d'estos anys. I això és el que em fa que sigui molt més còmode, però sí que és cert que és molt pesat. Avui, per exemple, toquem a Gironella, que està al Berguedà, és a dir, Prepirineu, i són vora 6 hores de furgo, 6 hores de furgo, bolo, i a Sant Demà altres 6 hores de furgo. Doncs, bueno, este cap de setmana el teníem reservat perquè a veure si hi havia un bolo que volíem fer i al final no va eixir, i per tant no tenim bolos, el dissabte ni el diumenge, i això implica que quan tornem de Gironella ens anem al Mediterrània Festival, tots junts. És a dir, podríem estar cadascú en el seu lloc, anar-se un cap de setmana en la parella, però nosaltres, com que som els mateixos, ahir te dones compte de que quan t'arriben vacances, t'entren ganes d'anar-te'n amb la mateixa gent, és perquè ahir n'hi ha un bon rotllo que és el que fa superar tots els obstacles. I més després ja de 10 anys, que vull dir que no són anys, és a dir, 10 anys... No són 10, és que són... 10 anys com a Fúmiga, no? I 1.000 com a... Jo, per exemple, mira, el baixista, jo sempre tinc una anècdota que el baixista li diguem Apu, jo vaig a contar-ho perquè sempre contento ahir, li diguem Apu perquè el primer dia de classe de cor, o sigui, en 8 anyets que tenia ell, jo tenia 10, primer dia de classe, primer dia de música, ell va dir que arribaria a classe a Puraet perquè tenia classe d'anglès. I a partir de Puraet, Apu, hasta 25 anys que han passat. I aquest és el nostre baixista. Vull dir, és que som els mateixos de sempre i al remat
abans de començar d'estar en la Fúmiga hem tocat en 2.000 pobles com a xaranga, hem fet 2.000 coses junts, totes les nostres vivències, totes les nostres etapes de la vida les hem anat cremant junts. I és que, claro, i a mi se me fica els pèls de punta i tot de pensar-ho. Clar. I més quan sou 12 persones, no? 11 dalt de l'escenari i 5 en l'equip tècnic. Clar, vull dir, són molts, que és normal que inclús siguent amics de tota la vida hi hagi un poquet ahí d'alguna història, pot ser, vull dir, no... Podria ser, però saps el que passa? Que, mira, no ens dona temps a avorrir-nos. Quan estàs un rato en uno, te'n vas a parlar a una... Això sí. Mai dona temps a... Que això moltes vegades ho penses, si fos un grup més ticotet, seria molt més difícil moltes vegades l'aspecte personal, perquè ahir, com tu ben dius, si sorgissin problemes entre 2 persones i el grup és de 4, el problema el té tot el grup. Així, en aquest cas, si sorgissin algun tipus de problema, que sorgissin molt poquets, ja t'he dit jo que la veritat és que tenim molta sort en això, bueno, no arriba a afectar a tot el grup i la veritat és que ho duguem superbé. Abans hem parlat d'un concert en concret, que és el del passat 1 d'abril a la plaça Bous, que vau fer sold out junt a Alques Grasses. Ostres, la plaça Bous, no? És a dir, la plaça Bous de València és com tota la vida, no? S'han anat a veure els millors grups, tant nacional com internacional, no? És com un poc ostres, no? Tu penses en la plaça Bous, penses en qui ha tocat ahir i entonces com s'assimila això, tio? De repente dir, he tocat ahir. Si ho creieu? És a dir, sou conscients? Nosaltres, mira, això té una historieta molt guai, que és que quan pensàvem en on presentem el disc, també estava tot el tema de la pandèmia, entonces era un poc complicat. I jo vaig soltar-lo de la plaça de Bous per amollar-la, però dic, un dia molaria tocar en la plaça de Bous, no? I com que a algú se li va encendre la perilleta de dir, i si ho fem, la plaça de Bous? Total, que se va manejar, la nostra oficina ho va manejar, i recorde que aquest dia, damunt era el primer bolo que fèiem amb la nova escenografia, amb el nou vestuari, amb el nou bolo, tot era nou i ho estrenem en la plaça de Bous davant de 7.000 persones. Clar, nosaltres hi quedem allí, bueno, òbviament, tota aquesta setmana sense dormir fatal, bueno, una pressió enorme, i ese bolo, jo no he estat més nerviós en ma vida, te ho juro. Mira que jo no me fico gens nerviós en els concerts. No, o sigui, jo isc a un concert i zero nervios. Res. I aquest dia estava molt nerviós perquè diguem que n'hi havia molts ulls esperant a veure què fèiem nosaltres, no? I ahir no hi ha molta gent, diguem, que te podia qüestionar d'alguna manera, no? I fèrem un bolo, diguem, molt... en el que tots estàvem en modo anem a no cagar-la. No va ser un bolo de dir, anem a disfrutar, anem a donar-ho tot. No, anem a fer-ho molt bé, però intentem no cagar-la, no? Entonces estem molt un poquet agarrotats. I després, veient les històries, veient els comentaris, o sigui, el comentari entre nosaltres era no som conscients de lo que hem fet, no som conscients de lo que ha passat així, no som conscients, és com un altre passet més dins de lo que te comentava, no? És a dir, que per a nosaltres això era un escalonet més. No era com la gran fita, sinó era un escalonet més, un passet més que hem donat i per tant no érem conscients, no? Però, com te torno a dir, nosaltres, això era un divendres, el dilluns a treballar, fora la història. No se te pot pujar al cap de ninguna de les maneres. Sí, i aquest concert pot ser de cara a la galeria de mitjans o de gent que mai vos escoltaria, no? Va ser com si vos posar ja no els vostres seguidors de sempre, perquè els vostres seguidors són els que van omplir la plaça i són els que estan ahí sempre, sinó que va ser un poc, no? Perquè en quant un grup toco en la plaça Bous de València, de Valencia, como dirían muchos de los de Valencia, ¿no? Y, hostia, este grupo ha llenado la Plaza de Toros, ¿no? Es en plan, hostia, ¿quién son estos, no? Yo creo que vamos a posar un poco en el ull de a lo millor gent que no vos seguia o que no... D'alguna manera, nosaltres, amb la gira de presentació, el que preteníem era, en tots els canvis que hem fet per arribar ahir, el que preteníem era que si abans algú pensava que, bueno, pues, esto sí, fa molta festa, però un poquet alocado, un poquet descontrol, saps? Com que és un grup però no és un grup, tal i qual. El que pensàvem plasmar així era que venim en sèrio.
anem en sèrio i això és el que volem. Ja, per fi, hem deixat de com a jugar a dos bandes o d'experimentar, ja hem trobat el que volem ser, això és el que som, i anem en sèrio a per totes. I això, com tu bé dius, òbviament, si omplis la plaça de Bous, de cara a la galeria, dones aquesta imatge, no? Però torno a repetir que són xicotets passets que fem. No és una transformació total del grup, ni és res, són xicotets passets, però era una manera, ahir, òbviament, de plasmar-ho i de donar aquesta imatge de cara a la gent, de dir, això és la Fumiga. De veres, ja anem en sèrio. S'ha consolidar, no? Un poc la consolidació. Sí, era com una manera de posicionar-te, no? I de dir, som un grup, que moltes voltes no es creiem que era un grup, perquè nosaltres comencem com a xaranga, el 2015 li llevem l'etiqueta xaranga a la Fumiga i amb tot aquest camí és difícil, no?, arribar a un moment en el que te creus realment que eres un grup. No? De fet, nosaltres sempre diem que som una banda, perquè quan diem banda englobàvem el que era xaranga i el que era un grup de música, no? I ara ja ens creiem que som un grup de música. No? Després de 10 anys, mil milions de concerts, 2 discs... Ja t'ho dic, això al final és un poquet com... marca un poquet com som nosaltres, no? O sigui, d'anar molt a espaiet, d'anar xafant fort i en els peus molt a terra, com diu fotosíntesi, i amb molta calma tot arribarà, que també és el lema. El vostre últim disc, Fotosíntesi, la primera vegada que el vaig escoltar, vaig veure com un canvi vaig poder apreciar un canvi de sonoritat que s'apropiava prou inclús a l'indi. Acabarà siguent la Fumiga un grup indi? Pues no ho sé. La veritat és que no ho sé, perquè quan ja ens fem majors i moltes voltes, i tenim 35, alguns, igual en 38 anys jo no me veig fent música a la xavaleria, no ho sé, estic parlant per parlar. Però sí que és cert que l'indi és, diguem que aquestes sonoritats ens han afectat molt, no? Ens hem basat molt en elles, perquè sí que és cert que nosaltres venim de la tradició més alternativa valenciana, que gira al voltant del punk, del rock, de l'esca, però conforme ens hem anat fent majors, diguem que hem begut d'altres referències, no? I veiem també mogolló de la nova música pop, de la nova electrònica, inclús del nou reggaeton, d'aquestes noves sonoritats més minimalistes, però com que som un grup de música festiva, el tema, aquest indie festiu, a nosaltres diguem que ens queda molt bé, no? Entonces, ja jugarem un poquet també amb Equilibrios Infinitos com a paròdia i en este disc Fotosíntesi decidim que el single, que era Hair, que el single fora un tema amb sonoritats indis. Ens sentim molt còmodes amb aquesta sonoritat, diguem que li pega molt al nostre caràcter, no? Però pense que la Fumiga té una de les seues característiques és que és molt versàtil, que no se cenyeix a un sol estil, que tractem de recopilar moltes influències i adaptar-les sobretot a lo que ens agrada, ja no escoltar, sinó el que ens agrada fer. Jo moltes voltes dic que la música que fa la Fumiga no és la música que a mi m'agradaria escoltar, sinó la música que a mi m'agrada fer. I això és una cosa que ve d'aquesta tradició de les bandes de música, no? D'aquesta tradició de la música més clàssica, no? En què moltes vegades determinada música no és la que ens ficaríem per escoltar, però sí que és la que ens agrada tocar i la que gaudim fent, no? I jo crec que és un poc el que estem fent ara mateix. A banda de la música, no? Sou un grup que cuideu molt la imatge, la posada en escena, els últims clips, ahir s'ha invertit, ahir hi ha molt de... Quin creu que és el pes a dia d'avui? Està clar que cada vegada més, no? El tema de la imatge amb el grup, no? Jo, en un directe, sempre que baixem, n'hi ha gent que ens diu les llums que porteu, que parlen del directe, les llums que porteu són espectaculars. I allà està Marc Torner, que és el nostre tècnic de llums, que fa una programació de llums espectacular. I jo sempre dic que és el 50% del bolo, no? I aquest joc de llums. Després està l'escenografia, la posada en escena nostra, i tot això són coses en les que nosaltres ens hem apoyat en
en gent, no? En Martí Torres per a, diguem, per a la part més teatral, en Genís Tranis per a la part més musical, no? I després nosaltres som uns simples actors, no? Uns simples executants de tot això que ha anat fent molta gent i per això ens enorgullís tindre un equip tan guai i tan bo, no? Nosaltres pensem que aquest projecte, som 11 dalt de l'escenari, és que queda molt tòpic, però som 11 dalt de l'escenari, però realment la Fúmiga és un seguit de gent, un munt de gent que ens ajuda en tot el tema de la imatge, en tot el tema de l'escenografia, en tot el tema de la comunicació. Ara, per exemple, tenim una persona que ens ajuda amb el TikTok, que és un puesto que per nosaltres, que som un poc ja massa millennials... És que passem de 30 i això se mos escapa ja un poc. Ens escapa, sí. I aleshores intentem cuidar molt perquè la imatge que volem transmetre és una imatge que s'adequa molt a lo que nosaltres sentim. És a dir, jo, per exemple, no m'agradaria que la gent tingués una imatge de mi que no m'agrada. I, per tant, hem de fer esforços per a que la imatge que venem no siga impostada, sinó que siga, efectivament, el més real a lo que nosaltres sentim. No? I, sobretot, també després de ser un... Això també està ahí i ho fiquem damunt de la taula. Som un grup de 11 tios damunt de l'escenari. Per tant, al ser un grup de 11 tios, hem de cuidar molt bé el no donar una imatge d'algo que no volem ser, no? I per això també en les nostres lletres intentem que siguin lletres que no tinguin gènere o que puguin sentir identificar el major nombre de persones possible i bueno, és tota la lluita que portem endavant. Home, el de transmitir la imatge sí que ho feu perquè jo, antes de parlar amb tu, no? El que sí que te transmitís les xarxes socials és que tingueu molt bon rotllo entre els 11. Entonces, jo pensava, dic, o som molt bons actors davant de la càmera o realment és que ja... Som pèssims actors, t'ho dic, de veres. Moltes vegades, en els videoclips, quan se'ns ha demanat que fem alguna cosa més actuat, som incapaços. I al final fem-lo com nosaltres som, no? I dalt de l'escenari, el mateix. Quan se'ns demana que fem algun tipus de pas o algun tipus de coreo en la que tal, al final el nostre director, diguem, d'escenografia ens va dir que siguem nosaltres mateixos. I dalt de l'escenari som exactament com som baix, no? I això a la gent també li agrada. Mos veu dalt de l'escenari i dius, hòstia, si ho esteu passant bé, i és el que tu dius. O estan fingint molt bé o és que se ho estan passant bé. No, som molt mal actors. Som així, dalt, baix de l'escenari i el que veus és el que n'hi ha. És que és de veres que com a públic, jo no soc músic, no he estat a un escenari, però he estat molt, molt, molt baix d'un escenari. Veig en molts concerts, des de molt xocotet. I sí que és de veres que es nota molt quan hi ha bon ambient. Els que estan tocant, quan hi ha bon rotllo, se crea una màgia ahí que se transmitís al públic. I quan no està això, també se percibís. No sabria dir-te què passa, però no m'està convencent, no sé com dir-te, però no m'està convencent això. Diguem que no es crea aquest cert ambient, és que al final, totes les músiques, tots els espectacles, tots els concerts, diguem que tenen haurien de tindre un clima, no? I aquest clima pot ser el baixista concentrat en el seu mood i tal i qual, i el bateria a la seua, i ahir se crea una sinergia en la que tots estan molt concentrats en el seu, en el paper, no? I això mola mogolló. Nosaltres no som d'aquest estil, nosaltres som un estil de més, ja t'he dit, d'uns amics que de tota la vida, que quan toquen junts i ara toquen dalt d'un escenari. Per tant, si abans, quan érem nanos, estaven tocant el clarinet i fèiem qualsevol tonteria en la partitura i mos miràvem i mos somreíem i fèiem la gràcia, tal i qual, exactament és això el que fem dalt de l'escenari. I això és el nostre mood, i això és el nostre clima, no? I per a res és impostat. És el clima que de fet, abans, tot això no existia. És a dir, diguem que estàvem com cohibits, no? De no anem a fer certes coses. I ara és com a...
per favor, hem d'estar superconnectats entre nosaltres. És a dir, hem de ser com som realment, fuera barreras, fuera vendas en los ojos. Sempre avant. Clar, això és un poc a lo que parlàvem antes, no? Que d'aquesta manera és un poc ha sigut el secret, no? El transmetir aquest bon rotllo, aquesta festa És a dir, que dona igual que esteu fent una xaranga en el Gemesí que esteu tocant en la plaça Bous, vull dir... Totalment, o sea, és que és exactament el mateix. O sea, jo te dic, és exactament el mateix, simplement que, òbviament, pues, en cada puesto fas unes coses diferents, però l'energia és la mateixa que quan teníem 18 anys i tocàvem pel carrer, que te vaig dir una cosa, que ara mateixa, quan deixem la fúmiga i mon anem a tocar cadascun les nostres xarangues i entre nosaltres està la mateixa química i està la mateixa tal, les mateixes bromes, les mateixes mirades. És que és aquest clima que també, ja te dic, no està sols en nosaltres no hem inventat res. Això existeix en moltíssimes agrupacions de carrer, en moltíssimes bandes de música, en moltíssims llocs, i agafar això i plantar-ho dalt d'un escenari, diguem que a la gent li remou alguna cosa per dir. No? Més enllà de que t'agrada o no la música, als nostres concerts ve molta gent que ve a veure què és esto, a veure això de la fúmica que m'han dit o que escolta Mediterrània en la ràdio i m'ha agradat, vaig a veure què és això, i la gent dius com diguem, ostres, guai, més enllà de que t'agrada la cançó o no. I aquest és un dels punts forts que tenim nosaltres. I ja per acabar, hi ha una pregunta que sempre sol fer als grups ja que porteu prou de temps, i és que com que la nostra pàgina se dedica a donar un poc de veu a la gent que comença, és quin consell donaries als grups que volen seguir un poc l'estela de la fúmiga o que volen arribar a ser, no sé, no a viure de la música, perquè això és pràcticament una utopia ja, però quin consell donaries a la gent que està començant i que vol dedicar-se a la música? Pues és molt senzill. Jo dos consells. Uno, que siguen ells mateixos, que tinguin una personalitat pròpia i bon rotllo entre ells i que això és l'essencial. Ser bones persones, el principal de tot és ser bones persones. Si no t'han de recordar per ser el millor músic, que te recorden per ser la millor persona. Això és superbàsic. I per una altra banda, aprendre molt des que han anat abans de tu. És a dir, si a aquestes persones se'ls ha anat fent això i això, se l'ha pegat alguna cosa. Per tant, agafa allò que t'agrada d'este, agafa allò que t'agrada de tal, ves agafant el que t'agrada de tota la gent, perquè això te va fer créixer com a projecte. I si t'hi fiques el que te dic, aquesta personalitat, aquests bons desitjos, aquesta consciència de que anem tots en el mateix barco, superimportant, anem tots en el mateix barco, tots tenim la mateixa, o hem de tindre els mateixos desitjos i el mateix impuls, a partir d'ahir ja la vida te ficarà on te tinga que ficar, però serà millor que fer el contrari. Sí, després ja influeixen moltes coses, no? La sort, Correcte. Després ja estar en el lloc, que hables simpàtic, que la teva manera de ser agrade, no sé, és que dones la tecla de la melodia de la cançó, és que... Moltes coses. Són moltes coses que no pots controlar i normalment si tu te marques un objectiu molt, molt gran, normalment quan les hòsties vindran seran més grans. Al final també és un poc disfrutar del camí. És a dir, si jo tinc amics que tenen grups que han durat un any o dos i m'han dit que ha durat 2 anys, no han fet res, han fet 4 bolos per amics, però jo veig que s'ho han passat i el que han disfrutat. Disfrutar. Si disfrutes del procés, on te quedes, hauràs disfrutat. Moltes voltes jo, quan n'hi ha bolos en els que perquè potser vens un bolo gran i el següent és més xicotet o perquè, no sé, n'hi ha moltes mogudes que tenim els artistes, hòstia, jo quan dic artistes, que tenim és que toquem alguna cosa, ¿vale? Tenim moltes mogudes en la ment i moltes vegades vas a un puesto i dius n'hi ha com algo dins que diu com que te pega el baixó, no? Però ahir és molt important que digues mira al teu voltant, mira on estàs, mira el que vas a fer. Tens la sort enorme de poder fer això. O sigui,
gaudiste-ho a muerte i gaudiste el procés, ja no sols d'anar i tocar, sinó el procés de la furgo, el procés del paronet en la gasolinera, el procés del prebolo i del postbolo, l'hotel, el sopar, el grup del WhatsApp, gaudiste-ho tot perquè això és una cosa que passarà, serà fugaç i no se tornarà a viure. Pues res, José, jo ja he acabat. No puc llevar-te més temps. Tornar-te a agrair la disponibilitat i el temps que per